L'afició per buscar tresors amagats en l'arena de la platja té un nou al·liciant en el concurs que ha organitzat l'Associació Valenciana de Detectoaficionats. Guanyen o no, els encanta passar el temps amb esta recerca que asseguren enganxa. Es passen les hores sentint això a l'espera que soni açò altre. Una alerta que la majoria de vegades es tradueix en ferralla o com a molt una moneda, però no desistixen, tot al contrari. Esa afició, a més enganxa. O sea, te pita el aparato y te tremoles y todo de decir, a ver quién ahí vais. He encontrado todo lo que te puedas imaginar, desde dentaduras, a gafas, a una rueda de una Vespa. Ara tenen un nou objectiu, trobar tantes fitxes com puguen d'ací al 31 de desembre. En tota la platja de la Comunitat Valenciana, exceptuant les de pedra, les no permeses i dins de l'àvia tampoc. S'aniran soterrant a lo llarg dels 8 mesos que dura el concurs. El premi és un detector dels bons i per avançat l'agraïment col·lectiu perquè dia rere dia descontaminen les platges. Sacamos todo tipo de chatarra metálica, sacamos vidrios que vemos a simple vista y basura que puede contaminar, plomos de pesca, piles. Una pila com esta és capaç de contaminar 150.000 litres d'aigua. També hi ha objectes molt més grans, com este taladre que ha aparegut davall el detector d'Oxana. Però el tresor més gran, de moment, el va trobar fa 2 mesos, quan arriba d'Ucraïna carregada amb el seu detector i va entrar a formar part d'esta família de buscadors de tresors, espentats per una il·lusió que traspassa fronteres.